La universitat és un lloc on evidentment la gent va per a formar-se en un grau superior. I la Facultat de Lletres, que és on som ara, també sabeu que aquest és l'edifici del rectorat, per tant, en aquest edifici hi ha les oficines del rector, en aquest cas és un senyor, i dels vicerrectors i vicerrectores, però també hi ha la seu de la Facultat de Lletres, que és, ja us dic, que compartim espais, d'acord? Llavors aquest és un lloc viu gràcies precisament a la gent jove que ve, als estudiants, que en el seu dia a dia doncs, contribueixen a fer que l'edifici sigui no únicament un lloc on se va aprendre, sinó també un lloc on es va a conèixer gent, a gaudir d'altres activitats que després us explicarem, que no són necessàriament les acadèmiques.